aquest dissabte he visitat Besalú per tornar a gaudir de la Fira d'Editorials Independents Liberis Liber, que portava 2 anys en hibernació demanant millors condicions i més suport per part de les institucions. I ara que això s'ha fet realitat, hem pogut tornar a gaudir d'una nova edició molt especial. Seguint la tradició, la fira s'ha celebrat el primer cap de setmana d'octubre i ha acollit més d'una 50ena d'editorials. Tot seguit podreu veure el meu resum del dia, però abans us deixo unes declaracions molt importants. Miquel Àngel, enhorabona per aquesta nova edició de Liberis Liber. Quina valoració n'esteu fent i què podem fer per ajudar-vos a que la fira segueixi? A veure, la primera valoració és que estem contentíssims perquè això torna i sempre és un motiu d'alegria perquè era com una gran família que ens veiem cada any i molta gent doncs, s'ha alegrat moltíssim. I què es pot fer perquè la fira continuï? Bé, si pot ser el primer cap de setmana d'octubre venir, perquè mentre més serem més riurem, però sobretot durant l'any anar a les llibreries i comprar aquests llibres que fan aquesta gent que són llibres fantàstics.